Benvinguts a Sinduros. Bé, doncs estem en un altre episodi de Sinduros. Primer que res, donar-vos les gràcies a tots per la gran acollida que ha tingut el primer episodi i totes les bones paraules que heu tingut cap a mi i cap al podcast, així que espero complir les vostres expectatives. En aquest segon episodi he volgut parlar del Tumble Pop, que és bueno, un altre joc dels grans jocs arcade de l'època, molt semblant al Pong en quant no a mecàniques, però a disseny i bueno, ja ho veureu. El Tumble Pop és un joc d'arcade de plataformes llançat per Data East el 1991. És un joc d'acció i aventura en els jugadors han d'avançar per diferents nivells i derrotar enemics utilitzant una aspiradora especial. Sí, ho heu sentit. Una aspiradora en la que anirem aspirant tots els enemics i a mesura que anem aspirant enemics, la bola va fent-se més gran que després hem de soltar abans que exploti l'aspiradora. I quan soltem els enemics van rodant i van netejant la pantalla. Tumble Pop és inspirant altres jocs d'èxit, com hem dit abans, el Pong i el Snowbros, és molt similar al Snowbros, allí gastem la neu i boles de neu, així és l'aspiradora i boles d'enemics d'aspiradora. I va ser dissenyat per Makoto Kikuchi, conegut per altres projectes de Data East com Sly Spy i Joan Man. A Tumble Pop la història és bastant simple i típica dels videojocs de l'època. Els jugadors controlem a dos personatges, si juguem dos, si juguem un, evidentment controlem a un, que són caçadors de monstres. Aquests personatges han de córrer en diferents parts del món per atrapar i eliminar criatures perilloses que han escapat i estan causant caos a diverses ubicacions globals. També té una similitud al Pong, és que al principi de la partida tu pots escollir el punt de partida del joc, no és com el Pong que el saltes pantalles, però bueno, així el que fa és tens que recórrer diversos punts del planeta, però tu pots escollir quin és el punt principal, el punt d'on comença. I pues, com hem dit, representen jocs com Rússia, Egipte, França, Brasil i altres zones temàtiques arreu del món. Cada àrea té el seu tipus de monstres i criatures característiques, des de pallassos fins a fantasmes, robots, extraterrestres, i al final de cada pantalla tenim un jefe al que tenim que derrotar. El Tumble Pop es juga com un joc de plataformes clàssics, però amb un enfocament particular en una mecànica clau, l'aspiradora. Els personatges principals tenen una aspiradora que poden utilitzar per absorbir els enemics. Una volta tenim els enemics aspirats, tenim que soltar el botó per soltar tots els enemics que aniran rodant per tot l'escenari, destrossant pues, enemics i obstacles que van apareixent. I com he dit abans, quan més enemics agarrem amb l'aspiradora, la bola es fa més gran i més coses podràs trencar. A més, depenent d'on tirem els enemics, la bola anirà descobrint pues, punts i monedes i alguns pop-ups o power-ups, perdó, que aniran pues, fent que la partida siga més fàcil i van donant-nos més punts per aconseguir vides. I l'objectiu de cada nivell és eliminar a tots els enemics de la pantalla abans de que acabi el temps. Els nivells estan plens de plataformes i obstacles, inclús n'hi ha alguns cuencos dels que eixen més enemics, que fins que no trenquem no parem d'eixir, i aquest, tot això fa que tinguem que moure's amb un poc d'estratègia i veure per on podem anar manejar-se per la pantalla. I l'ús de l'aspiradora no és només per atacar i aspirar els enemics, sinó també podem defensar-se, ja que pot bloquejar alguns projectils dels enemics. El joc està molt, molt influenciat a nivell de disseny per títols com Bubble Bubble o el Snowbros, on els jugadors tenim que anar netejant la pantalla d'enemics a través de diferents nivells. A mesura que els jugadors avancen per els nivells, podem recollir diversos power-ups, que us he comentat abans, que ajudaran a millorar les nostres habilitats i avançar més fàcilment per els nivells. Ja parlarem en el capítol del Bubble Bubble, però jo sense el power, el truquet del principi, no sabia jugar, així que
No sé si n'hi ha més truqueig en este joc, però en el buble-buble n'hi havia una combinació... Bueno, ja ho xerrarem. Els power-ups podien ser patins, que feia que augmentara la velocitat de moviment, una bomba que eliminava tots els enemics de la pantalla, un rellotge que aturava el temps temporalment congelant els enemics, un escut que el proporcionava, donava protecció temporal contra els enemics i unes lletres que quan fem la paraula Tumble Pop accedíem a un nivell secret o un nivell de bonificació en el que teníem diverses monedes i joies precioses i una vida extra. I al final, doncs com he dit abans, al final de cada nivell tenim uns jefes finals que bueno, requerien d'uns moviments, una estratègia específica per a derrotar-los. Aquests jefes eren doncs, monstres més grans i més difícils d'aspirar, aleshores era un repte addicional a la partida. Tumble Pop també permetia que dos jugadors poguessin jugar simultàniament, cosa que afegia una capa de cooperació per a superar els nivells més desafiants. A més, el fet de poder jugar dos jugadors fa que el joc sigui més dinàmic i entretingut, ja que els dos jugadors tenien que coordinar-se per atrapar i llançar els enemics de manera efectiva i poder superar els nivells. I bé, per acabar dir que Tumble Pop no és tan famós com altres títols de Data East, però jo sí que considero que és un dels grans arcades, per lo menos en la meua zona o en les meues màquines recreatives, sí que sempre hi havia gent jugant al Tumble Pop i sempre era un dels jocs més demandats. Podem dir que és un joc de culte de l'època. També va ser portat a altres plataformes com a la Game Boy i evidentment hi ha moltes diferències a nivell de disseny i gràfics per tal d'adaptar-se a la consola. I bé, doncs, això jo no recordo on jugava este joc, però sí que puc recordar que l'he jugat molt. O sigui, que en qualsevol sala recreativa n'hi havia una màquina de Tumble Pop i era molt divertida. Per a mi, tant jugant soles com acompanyat, se me feia molt divertit i feia ganes de jugar. Tampoc recordo si era molt difícil en aquella època i si havia aconseguit alguna volta acabar-lo. Jo crec que no, perquè està mirant vídeos i l'última, ara després pujaré algunes partides que faré al canal de YouTube, però alguns vídeos que he vist que n'hi ha una pantalla en la lluna o alguna cosa així, i la qual jo no recordo, així que puc dir que este no he arribat. Igual que en el Punk sí que recordava haver arribat fins a fases finals del joc, inclús passar-me-lo, en este no recordo. El que sí que recordo molt és que sempre m'agradava començar per Rússia, que crec que és la primera que el posen. Era, el recordava així un poc el fondo, el Tetris, i era molt... A mi m'agradava. Bé, doncs fins així el capítol d'avui, referint al Tumble Pop. Espero que vos hagi agradat, que vos hagi dut bons records. Si teniu algun comentari respecte al joc, doncs podeu contactar amb mi i comentar-ho en els comentaris, de deixar un comentari en les webs dels episodis o per Twitter o en YouTube, bueno, on es trobeu aquest podcast. Fins a un altre dia. Adeu.